Hola, bon dia. Em dic Amparo Campos. El cole, pues, yo tengo una fotografía que estem en el pati de la niñez i som un grup molt conegut. Per desgràcia ja s'han mort moltes persones. I d'allí vaig passar a l'Hospital Beneficència, que entonces era col·legi, avui també és col·legi, però no és Hospital Beneficència. I allí vaig estar pues, hasta l'últim any de col·legi meu va ser l'any 48-49. Tenia jo 11-12 anys. I ja vaig eixir del col·legi per treballar. Van començar a ensenyar-me a cosir. I em donaven 3 quinzets a la setmana. Són 75 cèntims d'aquella època. Després jo m'ensenyava a bordar a màquina. M'ensenyava a bordar a mà. Després d'això vaig estar en un almacén doblant mantes dels cosins. D'allí, ja un poc més majoreta, ja tenia jo 16 anys o per ahí, vaig estar en casa d'un abogat. Em vaig ensenyar a escriure a màquina. D'allí vaig passar a una fàbrica, al despatx de la fàbrica de Tortosa i Gavà. I d'allí vaig decidir per casar-me, era l'any 61. I ja em despedix de vosaltres fins una altra ocasió.